Aquest any farà 50 anys que en Castillo i en japonès guanyaren els campionats d'Espanya de motociclisme a Mallorca. Aquesta setmana Dali Gas ha estat amb dos dels pilots més destacats de la història del motociclisme balear, Tòfol Salom, el japonès, i el seu company i amic, Toni del Castillo. L'any 1962, el tàndem mallorquí va aconseguir guanyar les 24 hores de Montjuïc. El japonès ja havia participat en edicions anteriors sense gaire sort. Per lluitar per la victòria, necessitava un nou company. Com jo sé que ell tenia el mateix gust que tenia jo i les mateixes ganes, i ho duíem en sa sang, doncs el que vaig cercar cercava jo un tio com jo. La primera vegada que vaig anar a les 24 hores va ser amb ell. I ens varen juntar, ell me diu jo i tal, i anirem tots dos. Vàrem anar cap allà i vàrem fer la primera carrera. Vàrem arribar bé, el que feien eren moltes de bombilles, però vàrem arribar i vàrem fer un equip a la mar de bé, i tothom xerrava bé de nosaltres. T'alegre mos xerravien de Palma, vinga allà, ànimos i tal, en aquell temps era l'únic que hi havia. Després ja vàrem fer equip per tot, vàrem anar a córrer els 2.000 quilòmetres, varen fer 4 voltes seguides a Mallorca, 1.000 quilòmetres passen BMW. I era molt difícil, ningú ens havia acabat, tampoc ho havien intentat, però no havien acabat mai, i nosaltres ho vam aconseguir. El japonès i del Castillo, un equip de luxe. Junts varen omplir pàgines i pàgines de diari. L'èxit que va aconseguir més ressò mediàtic va ser la victòria a les 24 hores de Montjuïc, la carrera més important i mítica del calendari europeu d'aquella època. El títol més important que van guanyar jo i en Toni va ser el Campionat d'Espanya, perquè també entràvem en punts en el Campionat d'Europa. La carrera més important eren les 24 hores de Montjuïc. La més important de totes, no n'hi havia d'altra. Nosaltres érem el millor equip que hi havia de resistència, perquè és una resistència de gas a fondo, de no acabar mai. I a part de tot, hem de reconèixer que s'ha de tenir el principal, sort, perquè un petit problema te tira en terra la carrera. Nosaltres aquest dia no en vam tenir cap, ens varen comptar bé tots dos, un rato més bé un, un rato més bé l'altre, varen una regularitat perfecta, varen fer quasi 1.800 quilòmetres en 24 hores. El mínim que podien córrer era 1 hora, i el màxim 4 hores, el mateix corredor. El circuit era molt guapo, el que passa és que hi havia faroles, hi havia arbres, i ens posàvem bales de paia a cada arbre. I s'havia d'estar molt alerta perquè era un circuit de molta velocitat. Montjuïc tenia dues coses molt difícils. Era un circuit guapo, sí, no hi havia hagut arbres i tot, però tenia una baixada que se diu la Font del Gat, que era criminal, perquè tenia la peralta al revés. Es havia d'anar tombat contra. Hi va haver moltes figures, sempre n'hi havia. I llavors hi havia més avall un altre puesto que es deia curves de via, perquè el tramvia hi passava. Entonces, a meitat de la curva hi havia la línia de tramvia, i quan els pneumàtics te agafaven el rail, te colaves aquí, perquè t'anaves. I era molt difícil. Malgrat les dificultats del circuit català, el 62 va ser el seu any. Tot va funcionar a la perfecció, volta rere volta. Quan ell va cruzar la línia de meta, jo tenia els peus que me botaven, perquè em faltaven 2 voltes, i aquestes 2 voltes van fer més llargues que les 24 hores. I ara falta una, i ara 200 metres, i ara 100 metres. I més, el que se sent és el que està baix, el que sofreix és la dona, són els aguats, són els amics, aquests sofreixen, perquè veuen el triomfo, però no el veuen acabat. Aquí te rebentes. Jo quan el vaig veure passar la meta, bé, i haguessin clavat un guinomet, hagués sortit de missatge.